A veure, Pedro, vas, li dones un abraç i te'n tornes a casa. Ara una vegada que no vaig a la falla... Pues ja està. A una volta que no vas comprar loteria, fi de la història. Vas, li dones un abraç i tornes a casa. No sense of holding, staring aimlessly. I wanna go south of the river. Una casalleta, Fica'm un cafetet, o cae de terris. Bueno, després d'això ja deixareu de posar la rifa a les paperetes. Què va, home, què va? No veus la cara de felicitat que tenen? Vicent, cobra't el cafè. Perdó, són 7 euros. 7 euros d'un cafè? 1 euro del cafè i 6 d'això.